Just al vell mig del Parc Natural del Montseny, al terme municipal de Sant Pere de Vilamajor, hi trobem la cooperativa El Polell. És una cooperativa de treball i fa diferents tipus d'activitats, agrícola, ramadera, forestal... A més, gestiona un alberg. Intentem que totes les activitats retroalimentin la resta. Fem un, un sistema de, de gestió eh, integral on eh, les activitats que fem al bosc repercuteixen positivament doncs, a l'agricultura, o, o a, ens, ens abasteixen energèticament a, a l'alberg, o fins i tot a la vivenda. Ens aconsegueixen espais oberts perquè puguin treballar les nostres abelles. Una de les activitats que duen a terme és recuperar unes antigues feixes, abandonades des de fa 40 anys, per tal de poder-hi plantar arbres fruiters i plantes aromàtiques i fer-hi una pastura herbrada. Això els ha dut a ser productors d'alzina. durant el procés de recuperar-les, hem de tallar els arbres que hi han crescut. I de cada espècie, de cada espècie, n'aprofitem els diferents recursos. Per exemple, doncs de l'alzina, eh, en traurem la, la llenya, traurem el tronc, que servirà per llenya, i de lo que és la brancada, doncs en farem eh, feixos, o en fem carbó, eh, carbonet, o també eh, triturem les branques i en podem fer compost. Del bruc en fan feixos i carbonet, i dels pins en fan taulons i un altre tipus de carbonet. I el carbonet el fem amb, la, amb les branques de, de l'alzina. Un cop hem tallat l'alzina, la amb, amb l'animal, en aquest cas amb el macho, la fins a la caldera, la desbranquem, apartem el tronc i la pilem per fer llenya, i el que és la, la brancada, que molts cops no s'aprofita, en aquest cas nosaltres l'aprofitem i en fem eh, carbonet intenten sempre combinar mètodes tradicionals i maquinària més moderna. Treballar amb l'animal ens permet eh, això, eh, respectar molt més el que queda, tant siguin arbres que quedin eh, com, com, la, com les mateixes marges, i poder accedir a llocs on la màquina no accediria. Tot el que ens surt ho aprofitem per a, com una mica de respecte cap a, cap a la, la natura i cap al medi, doncs no desaprofitar-ho, no deixar-ho eh, que sigui un, un possible eh, focus d'incendis. Un cop ha acabat tot el procés, ells mateixos reparteixen als compradors la llenya, que venen al detall per tones. I llavors el carbó doncs el venem a cases de turisme rural per fer, per fer carn a la brasa o fins i tot a restaurants. El nostre client és client d'aquí a la vora, d'aquí al voltant. L'alberg, o aquest porxo fet únicament de fusta, són dos exemples del reaprofitament que duen a terme també per a les necessitats de la mateixa cooperativa.